coca descalivada, sardines fumades, peus de porc a la cassola i uns deliciosos canelons. Què va tot, oi? Doncs això és la cuina catalana. Avui hem vingut al restaurant Ferreruela, a Lleida, on el Gonzalo té molt clar això de cuinar amb productes de temporada. Amb tot el sabor, el respecte i la identitat dels productes que venen de la terra i el mar. Així és com tants i tants cuiners catalans transformen allò que ens dona la terra en experiències gastronòmiques. És la millor manera d'explicar qui som. Exacte. Nosaltres treballem amb producte de proximitat, ajudant una mica a recuperar o a incentivar el que són les activitats agroeconòmiques i ramaderes que tenim a la nostra regió. Bé, doncs nosaltres canviem la carta a diari i la veritat és que n'estem encantats. És la forma més fàcil de treballar amb la temporada de forma directa i amb els productors que ens envolten. Avui us recomanem Acadèmia de Cuina de Blacky Books. Es tracta d'un manual d'introducció al món de la cuina per la canalla. Amb jocs, reptes i activitats divertides, és una proposta fantàstica per passar aquestes llargues tardes d'estiu.